explicamos una amiga que nos ha dado la cup. ¿Qué vols saber? Que ets salit de pes, no? Sí, sí, clar, des de fa més de 30 anys, però no t'esperis que s'emboliqui la casallera, eh? Estan per la independència, el que sigui. Però estan tocats de l'ala, que són comunistes. ¿Cómo qué? Comunistas o dije anarquistas, si vols. Que sistema ocupa, yo qué sé. Ocupa junto a toda la chumba del país. Tener ecologetas, gente al carrer, sense casa, inmigrants, feministas. Pero es que no te perdis. Que a cada puta vaga general la tatera nos cal parliar-la. Esta peña está pirada. Pero no sé, paio. Estic plantejant mutar-los. Però si no ens pots demanats. Sí, és que què vols que digui? Pues estan fatal aquesta penya. Però saps que ets el més graciós de la CUP? Les seves candidates. Què els hi passa? Doncs que ara volen anar al Parlament de Catalunya a liar-la. Aquests passen de pactes i de gestió ja són com nosaltres. Un sou de merda i a liar-la, que trauran tota la puta merda de la corrupció, saps? Si entraràs pot liar de veritat, no creus? El futur del Parlament està més negre que jo. Ja la veus, paio, els putos diputats se'ls traurà el sorriure de la cara. I segur que entraran. Que sí, que sí, amb grup propi, paio. Amb grup propi, no flipis. És que els hi pagarà la capanya el puto grup Godó, o què? Basta, ni mitjans. Tenen els barris i el poble plens de cartells i pintades. Com els putos mataronos de sempre. Hòstia, que els hi donin. Ja veurem què passa. Això sí, que encara que en triun, un de la CUP és contra dels altres. Països catalans, paio, vota CUP Alternativa d'Esquerres.